Hola, sóc l'Anna Barratxina i la televisió és cultura. La televisió és cultura. També s'ha de veure quin tipus de cultura fem. La gent encara em diu, Núria, encara em diu estrellita. M'embarga la emoció. Quan fem tele, entrem directament a envair la casa de les famílies. A ver, si arisen, es matrice. Esto no es ruso. Si arisen per Traska. Oi, aquest necessita classes. Ja li passaré el telèfon de la meva profe, que és molt bona. Parlo amb ucraïnès, que no és rus. Bagato groshi. Kolivit krilas minik tam jevulok. M'agrada molt treballar. Lubi, good. S'enganxa, eh? M'han vingut ganes d'anar a Rússia per Nadal, a comprar-me un jersei d'aquests. ¿Quién te debe 30 euros? Mi mujer. Quina tresina més estupenda. No se los voy a pagar. No, clar. No como de copón. No me conoce Y para nada. Això sembla una acció de la cubana, eh? La tresina l'hauria pagat amb el bolso. I em sembla bé que no li tornis 30 euros. Les seves feines li deu fer. La realitat supera la ficció. Per Nadal, que sobra tanta cosa, faig les croquetes. Pues talladet o trituradet, tal qual. Quan he detectat qui és, mare, ja està bé, eh? És que m'ho he imaginat. Ha trucat la seva mare. Que bo. Cubana total, això també, eh? Que sempre ho discutim, Maria Helena. Encara és raro que la mare no li hagi dit, nena, avui no t'han pentinat bé, eh? M'ha encantat, jo la vull conèixer, aquesta senyora. Li pregunto a l'Anna Sala, mare d'Anna Barratxina, que la tenim al telèfon. Bueno, sort que va ser curtet, sí. Clar, veure dels altres està molt bé, però imagina't tu no. Los certámenes de belleza están hechos para personas que le gustan los certámenes de belleza. Por ejemplo, a mí me gusta el fútbol y no el básquet. Clar, té tota la raó. És guapa i intel·ligent. Es fa les preguntes perquè posin una mica de veu a la carcassa. Confucio fue uno de los que inventó la confusión. Pues és una bona resposta. Tampoc és tan fàcil, eh, que et faci una pregunteta d'aquestes i en un minut responguis. ¿Por qué? ¿Por qué, señor? ¿Por qué? ¿Por qué, señor? ¿Por qué? Passivament i podopaieța tot prat sopat i ja foreat que veniu a veure'ns a Caiguts del cel al Teatre Condal.